Si Vox no fos ultraespanyolista, vostè aniria amb ells? Bé, si defensés la independència de Catalunya, la restitució de l'estat català, doncs és probable que convergís amb molts de la resta dels seus postulats. Com defensa vostè la independència de Catalunya? De manera unilateral, sense taules de diàleg ni pactes amb l'estat espanyol. Això en la teoria i a la pràctica, senyora Orriols? Bé, doncs és evident que cal garantir l'autosuficiència a nivell alimentari, a nivell energètic, que cal bastir tota una sèrie d'organismes que siguin capaços d'absorbir les competències que són pròpies d'un estat i que quan arribi el moment es tingui garantit un finançament per sobreviure els primers mesos davant de possibles boicots que ens puguin fer la resta de països europeus. Li preguntava això també perquè RAC1 justament ahir feia una anàlisi de l'estratègia de l'Aliança Catalana del seu partit al Parlament, dient que esmena totes les propostes que fa Vox sense afegir cap aspecte de contingut i per tant aquí hem d'entendre que ja estan d'acord, per això li preguntava, només demana que redactin en català i com que Vox no ho fa, doncs Aliança Catalana entenc que no els vota. Aquesta és la seva estratègia? Nosaltres no hem votat favorablement a cap proposta de Vox, no perquè no coincidíssim en el contingut, que molts cops ho hem fet, i de fet, com diu vostè, doncs hem presentat esmenes perquè ho traduïssin a la llengua natural i pròpia d'aquest país, s'hi han negat i en conseqüència nosaltres ens hem abstingut perquè compartim el contingut, però evidentment prioritzem el respecte i fer respectar la llengua nacional i pròpia d'aquest país. Aquesta és l'única diferència entre Aliança Catalana entre vostè i Vox? No, en algunes propostes podem coincidir en el contingut i en d'altres no. Un exemple en el que no comparteixin amb Vox. Bé, en moltes de les propostes que han presentat, les esmenes no han consistit només en traduir, sinó en canviar determinats termes o en redirigir determinats continguts. Per tant, no és només que no compartim la llengua, sinó que tampoc compartim exactament els mateixos objectius. Escolti'm, des del seu ajuntament, des que vostè governa, quants diners del seu pressupost municipal, que crec que són 14 milions, ho dic bé? Uns 15, uns 15, que quedarà aprovat, sí. Sí, de fet, els nous pressupostos quedaran aprovats automàticament, gràcies a que la moció de censura no ha prosperat, el pròxim dilluns a la mitjanit, correcte? Sí. 15 milions gairebé de pressupost. Quants destina a fer més cursos de català, alcaldessa? Bé, a Ripoll tenim una escola d'adults, que és la que fa aquest tipus de cursos, i sí que és veritat que també, com que hi va haver molts avis ripollesos que no van tenir l'oportunitat d'estudiar en català per culpa de la dictadura franquista i quedaven fora d'aquests cursos perquè no tenien plaça, sí que és veritat que periòdicament s'han anat dotant de partides perquè aquests avis puguin també tenir dret a millorar la seva llengua. I els immigrants que arriben a Ripoll poden apuntar-se a aquests cursos? S'apunten a l'escola d'adults. I poden fer els cursos? Poden fer els cursos, evidentment. Vostè ha dit que a Catalunya no hi cap tothom. Em sembla una obvietat. Jo li poso una dada del Banc d'Espanya, diria que no és sospitós, que estima que a l'Estat es necessitaran 25 milions d'immigrants des d'ara i fins al 2053 per poder treballar, bàsicament per poder mantenir la relació, l'equilibri entre treballadors i pensionistes. O sigui, quan vostè i jo haguem de cobrar la pensió, senyora Orriols, que més o menys són de la mateixa generació, necessitarem que hi hagi milions d'emigrants d'un país, immigrants aquí, que estiguin cotitzant perquè puguem cobrar. Jo crec que la immigració és un fenomen que es retroalimenta, és a dir, ell mateix genera unes estructures que alhora manca més personal, hi ha un pilot de llocs de treball que no existirien si no fos per la immigració, genera una mà d'interessos impressionant en quant a educadors socials, en quant a diferents serveis, també els centres penitenciaris, evidentment s'han de dotar de més personal, els jutjats, per tant, acaben generant també, evidentment, llocs de treball, però en termes negatius pel propi Principat. No sempre el creixement indefinit és bo, també convé de vegades estancar-se en aquest sentit i no sempre s'ha d'optar per aquest creixement desmesurat. També s'haurien d'aplicar polítiques... Quin creixement desmesurat, senyora Orriols? Ripoll té un 14%... A mi 8 milions em sembla desmesurat per Catalunya. Bueno, 8 milions de població catalana. Sí. Sí, quan vostè qüestiona si hi cap o no hi cap tothom a Catalunya és tan simple com agafar el plànol d'Àfrica i situar-lo al cim de Catalunya i a veure si coincideixen els paràmetres. A mi em sembla que és més que evident que no podem acollir de manera permanent i indefinida aquests allaus immigratoris massius i invasius que estem rebent. Per què? Quines són les conseqüències? A tots nivells, a nivell de seguretat, a nivell d'educació, a nivell sanitari... Posi'm dades, senyora Orriols. Batllessa, posi'm dades. El 50% dels presos de les presons catalanes són d'origen immigrant. Aquesta xifra és en realitat més alta. És en realitat més alta perquè n'hi ha molts que han tingut accés a la nacionalitat gràcies a portar uns anys aquí a casa nostra i, per tant, les dades encara serien bastant més destacades. A nivell educacional... La població reclusa a Catalunya és de 8.000 persones, 8 milions, 8.000 persones. Sí, perquè la majoria són al carrer, per això tenim la reincidència, perquè no els tanquen. Com? Com? Com pot fer l'afirmació que la majoria són al carrer?
A mi em sembla que quan agafen un multireincident que ha delinquit 50 vegades i continua sent al carrer, doncs a mi em sembla evident que els jutjats estan saturats, que moltes persones que haurien de ser ara mateix en règim penitenciari són als nostres carrers reincidint en el delicte i, per tant, em sembla una evidència. Ho veiem cada dia en el propi Telenotícies i a les xarxes socials. És l'origen d'aquestes persones o és la condició econòmica? És que, independentment de si és una cosa o l'altra, s'està reconeguent implícitament que estem deixant entrar tot un volum de gent que no tenim recursos per vestir i que, per tant, evidentment, els aboquem al delicte. Això ens va en contra. Si no tenim recursos per acollir immigració, per què n'estem acollint a mansalva? Ja sabem que vostè és anti-islam, molt independentista, m'ha dit. És de dretes, és liberal? On se situa ideològicament Sílvia Orriols? En el nacionalisme català, bàsicament. De dretes, d'esquerres, de centre? Del que convingui a Catalunya. Del que convingui.